Ja hem vist que queda molt per fer per assolir una igualtat real i efectiva de dones i homes. I us podríeu preguntar, i per què passa això? És important conèixer les causes, és l'inici de les solucions. Reflexionem, doncs, sobre les causes i origen de les desigualtats. Us proposem un exercici molt, molt fàcil. Situeu-vos davant una escola i observeu les motxilles, la roba, el material escolar, que duen nens i nenes. Trobeu diferències? Segur que sí. Els nens portaran material escolar amb il·lustracions de superherois, personatges forçuts, esportistes o de cotxes i motos, amb colors forts i intensos. Les nenes, en canvi, de princeses, il·lustracions amb al·lusions a emocions com l'amor, l'amistat i en colors més aviat suaus. Són els estereotips de gènere, idees preconcebudes, imatges simplificades que atribueixen unes característiques psicològiques, actitudinals i socials a nens i a nenes, dones i homes. Característiques donades per fetes, aplicades a tot el col·lectiu, considerades reals i sovint naturalitzades. Dels estereotips de gènere es deriven uns determinats rols de gènere, funcions i tasques atribuïdes a un o un altre sexe. Els estereotips i rols de gènere són la base de la discriminació entre dones i homes. En són exemples clars d'estereotips de gènere afirmacions com ara «els nens són moguts», «les nenes tranquil·les», «elles treballadores i formiguetes», «ells intel·ligents i espavilats», «ells valents», «elles prudents», etc. Segons un estudi publicat per la prestigiosa revista Science, a partir dels 6 anys, les nenes es veuen a elles mateixes menys talentoses que els nens. I anem creixent. Ens fem grans i els estereotips continuen. Els homes decidits, racionals i dinàmics. Les dones sensibles, pacients i tendres. I així l'estereotip condiciona la nostra trajectòria personal, familiar, professional... Veiem-ne alguns exemples. Un estereotip de gènere és que les dones tenen més aptituds per cuidar. Per tant, qui demanarà un permís a la feina quan l'avi hagi d'estar ingressat a l'hospital? I quan un fill o filla emmalalteixi i s'hagi de quedar a casa uns dies? Qui tingui més aptituds? Qui tingui més temps? O segons allò que dicti l'estereotip de gènere? Malauradament, encara l'estereotip de gènere condiciona aquest tipus de decisions i tenen conseqüències més enllà. Penseu, si són majoritàriament les dones qui tenen cura d'altres persones, qui tindrà més hores per dedicar a la seva carrera professional i, de retruc, acabarà percebent una major retribució? Probablement els homes. Qui ho tindrà més fàcil per accedir a una feina en què calgui viatjar? Encara més, quines feines són més valorades al mercat laboral? Les associades a les tasques de cura i als serveis d'atenció a les persones? O les associades a la producció industrial i als afers públics? Un altre estereotip de gènere. Els homes tenen més força que les dones. En canvi, hi ha homes amb poca força i dones amb molta, homes grans i dones joves. Però, seguint l'estereotip, per a qui serà més fàcil aconseguir una feina que impliqui esforç físic intens? Malgrat actualment la majoria de feines pesades estan mecanitzades i no cal aquesta força. I un últim exemple, tot i que en podríem trobar molts més. Qui té més aptituds per manar? L'estereotip de gènere atribueix característiques pròpies dels llocs directius al col·lectiu masculí, racionalitat, presa de decisions, lideratge, etc. És a dir, i com hem vist al llarg de tot el curs, els estereotips envaeixen tots els àmbits de la nostra vida i el treball no n'està exempt. Les xifres posen en evidència que la meitat de les persones treballadores del món tenen ocupacions marcades per estereotips de gènere. També la comunicació i el llenguatge són potents transmissors d'idees preconcebudes i d'invisibilització de les aportacions de les dones a la societat i al coneixement, el que acaba perpetuant aquests clixés. Cal ser conscient de quins estereotips perpetuen la publicitat, els mitjans de comunicació, les pel·lícules i també la nostra forma de parlar en el dia a dia. En tot cas, mira al teu voltant. Trobaràs l'estereotip de gènere fàcilment. Treballem per fer-lo desaparèixer.